Va ser un enfrontament amb jugadors menys habituals i on el Badalona es va divertir abans d'afrontar el play-off d'ascens. Carlos Martínez va avançar als badalonins molt aviat i els terrassencs van empatar abans del descans. A la segona part, els escapulats es van tornar a posar per davant mitjançant Walid Medved i van ampliar diferències amb un gol del juvenil Juan Valverde. En el darrer quart d'hora, el Sant Cristóbal va escurçar diferències, però Toni La Rosa va establir el 4-2 definitiu en el minut 87. He fet un molt bon partit, eh? Crec que hem entès el que li demanàvem a l'equip, que era guanyar aquest partit per acabar amb 35 punts la segona volta, que crec que és una segona volta molt i molt bona. Acabar amb 45 punts de 69 possibles des que vam arribar, els 23 partits que hem dirigit, intentar tornar doncs a guanyar un altre partit més a casa de cara al play-off, que els jugadors que jugaven que no eren habituals se deixessin anar, juguessin, disfrutessin, agafessin ritme. La part negativa va ser la lesió del davanter del Badalona, Walid Medved, que es va fer mal amb un fort cop a la cervical i va haver de passar unes hores en observació a un centre hospitalari.